Molt bona nit, benvinguts una setmana més, un any més, a la jornada Canal Terrassa Vallès. Per encertar aquest any, ja els avanço que continuarem el nostre format habitual, però que més endavant, i d'aquí poquet, tindrem alguna novetat més. Ampliarem horitzons i parlarem també d'altres equips i disciplines. Això ho explicarem al llarg de les properes setmanes. Però si parlem de la jornada, hem de parlar d'esports locals, d'esports de la nostra ciutat. I hem de parlar de futbol, d'un Terrassa que va empatar a 0, parlem també d'hoquei patins i també d'hoquei herba. I ho farem amb els nostres companys ja habituals, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bon any, benvinguts. Bon any i bona nit. Una temporada més, un any més a Canal Terrassa, a la jornada. Hem de començar parlant de futbol, hem de començar parlant d'aquesta tercera divisió que es va reprendre coincidint aquest dia de Reis. El Terrassa, de fet, va jugar dissabte a les 12 del migdia i va acabar l'any força bé, però la veritat és que ha començat doncs, com d'alguna manera ens estava força acostumats, amb un empat. Anem a repassar els resultats i la classificació d'aquesta tercera divisió. Repassem també aquest empat a 0 del Terrassa Futbol Club. Són aquests els resultats. Terrassa 0, Poble Mafumet 0, Europa 1, Olot 0, Rapitenca 1, Vic 1, Vilassar de Mar 2, Balaguer 0, Rubí 3, Palamós 1, Júpiter 1, Castelldefels 0, Gramenet 0, Manlleu 0, Muntanyes 0, Sant Boià 0, Gavà 0, Vilafranca 0 i Cornellà 1, Figueres 0. Com poden veure, molts empats a 0, pocs gols, la ressaca del Tordell i d'aquestes festes de Nadal que es feia notar. A la classificació, després d'aquesta 18a jornada, líder l'Olot amb 42 punts, segon l'Europa amb 38, tercer el Cornellà amb 37, quart el Manlleu amb 32. El Terrassa, que sembla haver-se doncs, aposentat en aquesta 11a posició, en aquesta taula, en aquesta mitja taula, és 11, 23 punts, a la part baixa, 18è amb la Muntanyes amb 15, penúltim el Palamós amb 14 i el Cué, el Balaguer, amb 10 punts. Un Terrassa que va empatar a 0, sense gols, una primera part força ensupida, una segona part algo més animada. Ha hagut parla que no va ser un mal partit, si més no, no sé, sembla que qui més ocasions, o si més no les més clares, les va tenir la Pobla, però clar... No, el Terrassa en va tenir dues de molt clares, però per ocasions va ser la Pobla qui en va disposar de més ocasions. Però el que tu comentaves, si ens va acostumar o va finalitzar el 2012 els d'Amigui Carrillo, es va en dubtes amb aquella goleja del Cornellà, la veritat que tots els dubtes va tornar l'altre cop. Dissabte va ser un partit realment molt, molt ensupit. Acostuma a ser complicat guanyar dos partits seguits a casa. Sempre s'ha dit, no? Les estadístiques diuen que guanyar dos partits seguits a casa... Jo me'n recordo una pregunta teva, quan després de la golejada, home, sí. Llàstima que ara ve aquesta aturada, no? Això a vegades sí. Beneficia o perjudica. Bueno. Sí, però bueno, més enllà de tot això, ara el Terrassa té dues sortides a fora i també les estadístiques acostumen a dir que els dos partits no s'acostumen a perdre. Esperem que aquest empat es faci bo amb aquestes dues sortides, perquè el Terrassa ara sí que ja no pot mirar cap a una altra banda, o sigui, té que mirar de sumar de 3 en 3 perquè els empats penalitzen i no serà gens ni mica fàcil la sortida a Figueres el diumenge, a 4:45 de la tarda, recordem-ho, i després la sortida al Camp de l'Europa, que s'ha situat segon a la classificació, després de la victòria davant del líder aquest diumenge. No? Això fa que cada vegada es compliqui més aquesta possibilitat d'entrar dins de la zona de play-off, però encara queden molts punts. Queden molts punts. No volem ser pessimistes, però hi ha molts equips. No, ser pessimista. És realista. Hi ha molts equips pel mig. I a més a més, jo crec que el Terrassa ha fet alguna cosa que era molt important. I es va sobreposar aquell inici nefast. Sí, sí, perquè pintava molt malament. El que passa que ara sembla que s'ha posat en aquesta mitja taula que no perilla per baix, tampoc està lluny de dalt, i això també no vol dir que hi hagi perill. No, però si... Sí que no s'aconseguiria un objectiu, que és almenys jugar la promoció, i això també desencanta una mica l'aficionat. Sí, és evident, venim d'una decepció de la passada temporada, ningú se li escapa que el Terrassa va tindre a l'abast pràcticament fins la darrera jornada i ara ens trobem en una situació de veure si aquesta segona volta, que Miqui Carrillo també ha fet una valoració al respecte del que havia fet el Terrassa en anteriors etapes, amb una primera volta magnífica i després una segona volta dolenta,
si es canvien les tornes i quan comenci la segona volta el Terrassa comença a guanyar, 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 guanyar i és capaç d'arribar fins a, com a mínim, la quarta posició, no? La valoració de temporada és in crescendo, possiblement, bueno, últimament ha anat creixent menys. Sí, però d'una forma molt irregular. Jo trobo que hi ha una monotonia total, en el sentit perquè si tirem de i mirem les últimes setmanes... Porten... Va ser que va fer algo molt important, que va sortir aquell pou, cuidado. Sortir de la darrera posició no és fàcil. No és gens fàcil, jo ho veia molt difícil. Sortir de l'última posició, però clar, també les expectatives no eren precisament que el Terrassa estigués a la cua de la classificació, ni molt menys, i a més fa molt poc dies, fins i tot tothom donava per fet i el mateix president que el Terrassa estarà en zona de playoff. La veritat és que jo dubto molt que aquestes alçades del campionat, amb la diferència de punts que hi ha... Amb els equips que hi ha pel mig, però no només són els punts, sinó la quantitat d'equips. Exacte. No per la diferència que pot haver-hi amb el quart, sinó perquè al mig, clar, no podem oblidar que hi ha 6 equips més i que tenen aspiracions i que intentaran també, com a mínim, bueno, arribar a aquesta quarta, tercera posició, no? Segona, primera, fins i tot, no? Sí, perquè el que està a quart voldrà arribar a ser primer, el tercer voldrà ser primer, però bueno, que torno a repetir, més enllà del que pugui passar, el que té que plantejar-se el Terrassa és sumar de 3 en 3 si vol donar una alegria a aquesta afició, perquè si no haurem, o sigui, haurem liquidat una altra temporada decepcionant. Aquestes alçades s'acostuma a veure quins són els 2-3 equips que estaran a dalt segur, i després sempre queda una o dues passes lliures. Mira, hi ha un refraner que diu que mal anda mal acaba, no? I qui comença bé, el que pega primer ho pega dos vegades, no? S'acostuma a dir el refraner castellà, no? I jo crec que bueno, els que estan a la part alta difícilment baixaran d'aquestes 4 posicions, sobretot Olot... Bueno, jo crec que d'aquestes 4 posicions, Cornellà i Europa, 3 poden estar més o menys segures, sempre ballen una o dues. Jo crec que el més feble d'aquests 4 possiblement és el Manlleu, no? Però clar, és que estem veient com d'unidor la temporada que està fent el Rubí i un altre equip, que és el que visitem el diumenge, el Figueres, que està fet per pujar de categoria. És un equip que està fet per pujar de categoria, tot i que ha pujat aquest any, però recordem la trajectòria. És un projecte llarg termini i que ve de zero. I que fins i tot fa 2 setmanes el seu entrenador estava insatisfet de la trajectòria de l'equip per aquest tema, no? Perquè comentava això, no? De que aquest equip s'ha fet per pujar i per tant no podem descartar tampoc el Figueres. La Pobla de Mafumet és més complicat. El tercer ja. Sí, la Pobla possiblement més complicat per al tema del Nàstic, no? De filial, i que tampoc no, el Nàstic no està per llançar coets i tampoc no podria pujar, no? Però jo penso que Rubí, Figueres, Sant Boià no el descartem encara, tot i que està fent una temporada molt, molt irregular també. Bueno, que són aquells que estan pel mig i que de ben segur donaran molta feina. Anem a veure les imatges del partit, Joan. Veiem aquest empat a 0. Destaquem poca cosa a la primera, més a la segona. Sí, la veritat és que el Terrassa ha millorat en solvència defensiva. S'estan veient en aquestes darreres jornades. Sobretot l'arribada de Mario ha donat molta consistència en defensa darrere el Terrassa, però falta gol. La veritat que el que va passar contra el Cornellà va ser una excepció, la veritat, perquè al Terrassa li falta gol i generar ocasions, i prova d'això va ser el que va passar en aquesta primera part, que veurem que hi ha poques jugades a destacar, perquè la veritat és que el Terrassa pràcticament i Poble no van fer res en aquests primers 45 minuts. Veurem primer, aquí veiem Miqui Carrillo a la banqueta, aquesta és una de les poques arribades de la Poble amb un xut d'Oribe, que és, no és que m'estigui equivocant, és que és el més perillós que va fer això, i un altre que veurem després, aquest xut des de fora de l'àrea, fluixet, que agafa Miguel Ángel. Això és l'únic xut entre els 3 pals de la Pobla. Aquí, una ocasió que semblava perillosa es va quedar en res, aquesta arribada de Pugui per la dreta, per velocitat habitual en ell, i la centrada que no li arriba a Céspedes, que li tira molt enrere, Céspedes havia avançat massa, cadascú que en treguin conclusions. Aquí veiem 2 ocasions del Terrassa. En primer lloc, un xut de Mario en una jugada d'estratègia, aquí arribant, quedant-se en la zona de la frontal que marxa fora. I aquí és l'altra arribada de la Pobla. Xavi Boniquet, l'exterracista, amb una centrada xut que ha de posar la mà a Miguel Ángel per enviar la corna, i després també Alberto García. Aquí és l'última ocasió clara
per dir d'alguna manera, que serà el xut que veurem de Céspedes, però és que és el més perillós que vam veure a la primera part entre Terrassa i Poble de Mafumet. Un altre córner, la treu amb el cap de defensa i des l'engalta fluixeta, tal com l'arriba Òscar Céspedes. Fins aquí tota la primera part. Aquí ja va començar la segona en més ocasions. Aquesta, jugada de Joan Ferran, assistència a Jordi Vinuesa, que davant de Baró l'envia fora. En la millor ocasió, els 3 minuts del segon temps. Aquesta és claríssima de Jordi Vinuesa. A partir d'aquí, arribades una darrere l'altra de la Pobla de Mafumet. Veurem una d'Oribe, un dels jugadors més perillosos de la Pobla, que marxa fora. A continuació, error de la defensa del Terrassa, li arriba a Caco, i Caco, aquest llançament per sobre el travesser des de la frontal. Caco, atenció, que va ser el jugador més desequilibrant de la Pobla de Mafumet. Un altre d'Oribe, amb semierrada, primer pica a la gespa i pràcticament a punt de sorprendre Miguel Ángel. Va començar a fer canvis, no veia clar que arriba a entrar Carles Güell en el lloc de Céspedes, també va entrar Ramon Suárez i Xavi Molís, i atenció amb aquesta jugada de Caco, mira on l'agafa i com va sortejant rivals un darrere l'altre, veieu com va marxant, aquí fa una finta, se'n va de velocitat, 3. Caco se'n va de velocitat, centra, no arriba al primer pal, i el segon, Xavi Boniquet, que l'envia massa alt. Ja dic, ho estava provant la Pobla, en va tenir moltes ocasions. Ara veurem una de Juli, era el minut 92 de partit, 2 sobre el temps afegit, des del punt de penal la treu la defensa del Terrassa, minut 92, i a continuació, després d'aquesta jugada, una d'un possible penal que va demanar la Pobla per unes mans del Terrassa dins l'àrea, aquest contraatac. Hem posat tota la jugada, com l'ha agafat Xavi Molís, i fa la paret amb Joan, li torna a Xavi Molís, davant de Baró, la treu al porter, li arriba el refús a Carles Montol, que no la rebenta, prefereix fer una vaselina i surt per sobre la travessa. I aquí s'acaba el partit. Pues mira, aquí l'àrbitre xiula al final del partit. Et diré dues coses. Per mi, molt generós amb les ocasions de gol, ha estat molt generós a l'hora de posar-les, perquè podríem dir que algunes eren aproximacions. Sí. Dit això, també t'haig de dir que no et diré que les més clares van ser les del Terrassa, però una sí que va ser de la Pobla i les dues més clares, les de Terrassa. Sí, Vinuesa i Xavi i Carles. Són claríssimes, no? Aquestes. Mira que no va fer res més, però nano, aquestes dues... Les dues més clares. No és normal que Xavi Molís ni Vinuesa, que són... No, Molís encara la busca el d'allò, el porter posa bé els peus. Però bueno, no acostumen a fallar aquest tipus d'ocasions, però bueno, les veiem a primera divisió. Sí, que... pot passar. Jo dic que com a ocasions clares... Són claríssimes. Que passa que potser en el còmput general... En ocasions, clar, el còmput general, et diria que en tindria més el Terrassa. I està clar que si arriba al mercat Jordi Vinuesa, aquesta jugada dels 3 minuts de la segona, canvia el partit totalment, perquè ja arrisca més, el Terrassa té trobar més espais... Les més clares les té el Terrassa. És veritat que potser va crear més en la segona part a la Pobla, però les més clares... Clar, si tu no fiques aquestes pilotes dins de la porteria, la veritat és que tampoc no podem esperar que Miqui Carrillo surti al camp i marqui els gols. No? Va sortir Güell, va sortir Xavi Molís, a veure si canvia la dinàmica. Va entrar Ramon Suárez després de 2 mesos lesionat per aquell trencament del pòmul, jugant al mig del camp, a veure si la cosa canvia, però no. No, és la irregularitat, perquè amb el Cornellà potser es van crear 5, 6, 7 ocasions i van marcar 5 gols, i en aquest partit es creen dues molt clares que possiblement ni les van tindre davant del Cornellà i no entren. Anem a escoltar declaracions, escoltem el tècnic de la Pobla, Ivan Moreno, que feia la seva valoració. La primera part més igualada, no? Potser sí que ells han començat una mica millor, després la segona part de la primera part nosaltres potser hem estat una mica més fins, però cap dels dos equips ha fet cap ocasió clara. La segona part jo sí que penso que hem estat superiors, el que passa és que clar, no les fas, arribes, hem tingut arribades clares com per fer un o potser dos fins i tot, i no només no la fas, sinó que quasi al final acabem patint una derrota que penso hauria estat immerescuda, sí que penso que podíem haver merescut una mica més. És important per la manera que s'ha aconseguit, perquè les sensacions són bones, s'han creat ocasions, tret de l'última jugada, ocasions clares del Terrassa no ens han fet, veníem d'uns partits que encaixàvem gols, hem deixat la porteria a zero,
hem tingut estones a la segona part de bon joc, hem recuperat una mica l'agressivitat en defensa. El balanç, tot i que no és satisfactori del tot pels tres punts, crec que l'empat ens fa ser optimistes de cara al següent partit. Bona, perquè després d'un... Jo li comentava al míster que després d'un inici difícil i complicat, canviar aquestes dinàmiques és molt difícil. I ells ho han aconseguit i van en una dinàmica ascendent. L'empat d'avui no crec que sigui com un pas enrere després de vist el partit, i és un equip que jo entenc que ha d'acabar a dalt. Paraules d'Ivan Moreno, el tècnic de la Pobla. Anem a escoltar també, bueno, alguna cosa a dir, no sé si teniu alguna cosa. Bueno, diu que és un equip que acabarà estant a dalt, tothom ho diu del Terrassa, ja només per nom sempre s'etiqueta amb això. El Terrassa, però... o la Pobla? No, no. Ah. El de la Pobla diu del Terrassa. Sí, del Terrassa. Sí, sí. Veurem aviam qui és qui. No, no, jo els filials per mi no tindrien que jugar, vull dir que ho tinc molt clar. Un filial per això una mica atípic, no? Sí. No, no, els filials, o sigui, adulteren la competició, ho tinc més clar que l'aigua. Anem a escoltar a Miqui Carrillo, el tècnic del Terrassa. Per cert, imatges cedides per al Terrassa Futbol Club. Vam tenir un petit problema amb les imatges, les hem pogut aconseguir, i d'aquesta manera escoltem el tècnic del Terrassa. Sí, home, sí, clar, era de gol, no? Bueno, quan l'última jugada és tan clara, doncs sempre té el regust, no? Penso que hem jugat contra un molt bon equip, que ha treballat molt també, que ha tingut les opcions. Penso que les dues més clars segurament han sigut les nostres, de claretat, però ells també l'han tingut alguna ocasió. Bueno, penso que l'equip ha fet el que ha pogut, ha treballat molt, ha ajudat molt, i bueno, les que ha tingut clares no les ha ficat dintre, i bueno, futbol són gols, i si no fiques gol, doncs empates. El millor és que si no fiques és empatat. Bueno, la idea des de l'inici del partit és el mateix, no? És anar a buscar la oportunitat contrària i generar ocasions. A vegades, pues, quan estàs la primera part, tothom més fresc, és més complicat, perquè els rivals també juguen, i defensivament és un equip que està ben treballat, i ha sigut un equip farragós, i no costa més. La segona part he intentat, pues, jugar amb més intensitat, amb més velocitat, arribar més a dalt, i bueno, he tingut una clara, penso que David Nuesa també és molt clau, si fiquem el 1-0 canvia el partit. Bueno, aquí sempre el mateix, aquí ficar-se per davant és molt important, que canvia tot, no? Pots jugar més espais, i quan va 0-0, pues, el rival tampoc... Bueno, sí que defensa amb jugadors, perquè és normal, és el camp del Terrassa, i un empat tampoc és dolent per la Pobla. Bé, les paraules del tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. Per cert, Àngel, abans deies dos propers partits del Terrassa, juga fora. Sí, el proper serà al camp del Figueres, diumenge, 4:45 de la tarda. Un Terrassa que es veurà recolzat per els aficionats, que organitzen de forma particular el seu autocar, no? Sembla que a hores d'ara, en aquest moment ja, quan encara resta pràcticament tota la setmana, hi havia més de 40 places, o sigui que hi ha autocar segur a Figueres. I l'altre serà ja a l'inici de la segona volta, amb el desplaçament al camp de l'Europa. De moment encara no sabem l'hora, però suposem que serà com sempre a les 12 del migdia. Per tant, últim partit de la primera volta. A Figueres, últim partit de la primera volta. Molt bé, deixem el Terrassa, deixem el futbol, anem a parlar, Joan, d'hoquei patins, i concretament de la Lliga Femenina d'Hoquei, amb un esfèric que va perdre per 2-5. Sí, de les poques competicions que han sobreviscut aquest cap de setmana, on va ser el futbol de tercera divisió, pel que fa als equips locals, i l'altre és l'hoquei Lliga Femenina d'Hoquei Patins. Veiem imatges del partit disputat entre l'esfèric i el Manlleu, partit entre dos equips situats a la taula mitja. Recordem que estem parlant de la màxima categoria femenina. Màxima categoria femenina d'hoquei patins, sí. Categoria nacional, tot i que aquí s'enfronten l'esfèric i Manlleu, estem parlant d'equips on hi ha equips de Madrid, equips de Galícia, equips d'Astúries, etc. Un esfèric que li va passar en factura la falta de punteria en atac, que van estar molt bé les dues porteres, però segurament a l'esfèric no va saber aprofitar-ho, i sí al Manlleu, en aquesta veiem aquí jugades de falta directa, que per exemple sí que les fica al Manlleu, en canvi l'esfèric, aquí veiem a Sílvia Ferrer fallant una falta directa que hagués pogut arribar amb un final molt més ajustat. Al final, derrota per 2-5 de l'esfèric, que tot així està en una còmoda situació, no ha de patir pel descens. A més, fa poc que ha començat la competició, perquè recordem que hi ha hagut un Mundial per al mig i l'hoquei lliga ha començat fa poques setmanes. Queden moltes jornades encara, però bueno, hem de tenir una miqueta de paciència d'un equip que s'ha renovat moltíssim aquesta temporada amb Guillem Pérez a la banqueta. El proper dissabte visita el líder, el Voltregà, en un partit difícil. Difícil perquè el Voltregà no ha perdut cap partit, porta, em sembla que 9 victòries i un empat fins ara.
I acabem parlant d'hoquei herba. Primer de tot, em sembla que hi ha novetats en aquests, això que s'havia organitzat a la Índia. No? La Lliga d'Índia. La Lliga d'Índia. Sí, la Lliga Professional d'Índia. Recordem que es va fer un draft perquè anessin els millors jugadors del món. Sí, recordem que és una lliga que dura... un mes, o sigui, 4 o 5 setmanes. Es ventila ràpidament, eh? Sí, que... És una espècie de NBA. Bueno, entenc que és una lliga comercial, sí, per promocionar l'hoquei, en el qual doncs, bueno, és una manera de promocionar també aquest esport. Per, no? Per descomptat. I més on ha nascut l'hoquei herba, que no és pas a l'Índia. Sí, no, la Índia, bueno, ha viscut moments econòmics crítics, ara està... És un emergent i en aquest moment estan aprofitant per revifar el hockey en el seu país. Doncs bé, hi anaven 3 jugadors terrassencs: David Alegre, jugador del Polo, Quico Cortés, jugador de l'Amsterdam, no, del Blumendal, d'Holanda, i Sergi Enrique, el jugador de l'Atlètic. Finalment, Sergi Enrique anava amb el jugador de l'equip del Mumbai, em sembla, Magicians, que era l'equip... Sí, és un nom raro. Sí, Mumbai Magicians, raro, es deia. Sí. La franquícia... És una franquícia d'una família. D'una família. I sembla ser que no s'ha tancat l'acord. I clar, estem pràcticament a les vísperes i bueno, s'ha decidit, Sergi Enrique ha decidit de no anar-hi perquè no, si no estan les coses ben lligades i ben tancades et pot trobar allà a la Índia i bueno, i ara què faig, no? Sí. Comença dilluns aquesta lliga, a la qual cosa sí que si no hi ha cap canvi marxaran David Alegre i Quico Cortés, també van Roger Pedrós i Andrés Mir com a jugadors de la Lliga Espanyola també, però, o com a jugadors nacionals, però no hi serà Sergi Enrique. I per acabar també una tradició, el torneig de hoquei herba que es celebra el Real Club de Polo, és la 65a edició ja. Sí, aquest torneig internacional de Reis, recordem, amb 4 categories, l'absoluta i la juvenil. Aquí veiem imatges de la selecció europea que es va proclamar campiona d'aquesta categoria masculina, marsellers a les files d'aquesta selecció europea, segurament amb molts jugadors que no hi són perquè estan precisament marxant a l'Índia i hi havia jugadors que hi faltaven, doncs es va imposar a la selecció europea gràcies al millor gol a baraix en el triple empat que va haver-hi entre la selecció europea, el Polo i el Pedralbes. En categoria femenina es va imposar el conjunt del Metrostroi rus, mentre que en la categoria juvenil va guanyar el Polo en categoria masculina i en categoria femenina va guanyar el MOB d'Holanda, mentre que la selecció catalana femenina sub-16, que hi havia 14 terrassenques en aquesta selecció catalana sub-16, va acabar en tercera posició. Molt bé, doncs em sembla que per avui ja n'hi ha prou. Per començar l'any. Per començar l'any no està malament, podia estar millor, però no està gens malament, no ens queixarem pas. Més esports la propera setmana, per si el Rei s'ha portat bé amb vosaltres. Sí, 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 a mi m'han dit algú que us ha portat bastant carbó, però bueno, ho deixo aquí. Del blanc. No sé, algun més negre que el carbó. Àngel, Joan, gràcies, fins la propera. Vinga, fins la propera. Nosaltres tornem la propera setmana aquí a Canal Terrassa Vallès a la jornada. Que vagi bé.